Thank you for the introduction. Moltíssimes gràcies per la presentació. Per mi és un plaer estar aquí. M'agradaria agrair a tots els membres del comitè i a tothom que ha estat involucrat a l'organització d'aquesta conferència, que ha estat, sens dubte, una conferència meravellosa. El que m'agradaria fer a continuació al llarg d'aquesta presentació és precisament fer un cop d'ull als símptomes dels individus amb autisme durant l'època adulta, però sobretot m'agradaria concentrar-me en aquelles persones que estan en un rang o com a mínim tenen un coeficient intel·lectual més hàbil. Per tant, la gran qüestió, per què hem de saber encara més respecte als adults amb autisme? El motiu real és que hi ha molts estudis a nivell de la recerca, la literatura del diagnòstic, sobretot amb els més petits, amb autisme fins als 6 anys, més o menys. Però, en canvi, hi ha molt pocs estudis i molt poques intervencions pel que fa als adults més grans amb autisme. Per tant, si aconsegueixo que això funcioni, si mirem alguns estudis i articles sobre l'autisme, hi ha milers i milers d'articles que ens demostren que la majoria dels nens més joves, hi ha algun en adolescents, hi ha algun molt pocs en joves adults i quan mirem a les persones més grans gairebé no hi ha cap mena d'estudi. Llavors, aquesta diapositiva ens mostra exactament el mateix. La majoria de les obres realitzades en autisme i de tasques d'intervenció es concentren en el preescolar o en edats molt incipients i hi ha molt poca intervenció pel que fa als adults. I desafortunadament la tasca o les obres que tenim són de bastant dolenta qualitat. I alhora també sabem que aquest cost tan elevat es produeix sobretot en el suport dels adults i la transició a les seves vides. Per tant, hi ha algun estudi recent que suggereix que el cost de l'autisme als Estats Units tan sols és més elevat que tot el PIB de països petits d'arreu del món. I també al Regne Unit el cost de l'autisme de fet, és més elevat que el de les malalties coronàries, càncer i altres disfuncions combinades. Per tant, es gasten bilions de lliures a l'any en autisme i la majoria d'aquests costos estan relacionats amb les necessitats dels adults perquè, evidentment, són adults amb autisme els que acaben tenint més problemàtiques i un dels problemes que podem veure quan es tracta de decidir quina mena de serveis hauríem de tenir i alhora també quin és el suport financer per a aquests serveis que caldrien és que hi ha una gran variabilitat respecte a les persones amb autisme. I fins i tot si prenem aquells que són o tenen més capacitats, que tenen un coeficient intel·lectual promig, no hi ha un retrat clínic típic a l'edat adulta. I ens adonem que hi ha resultats que poden anar des de persones que tenen molt èxit a nivell acadèmic, com per exemple científics, persones que estan involucrades al sistema bancari o també en el sector de la comunicació, de la informàtica, ens podem trobar persones que es poden arribar a casar, que tenen famílies també, i per tant hi ha un ventall i que tenen un ventall molt ampli d'amics. I hi ha un altre extrem, fins i tot en aquelles persones que tenen un coeficient intel·lectual promig, poden ser persones que no han tingut mai èxit a trobar una feina, que no tenen amics i que
romanen depenent moltíssim de la seva família i del seu suport. I aquesta varietat tan gran, sens dubte, és una evidència des de fa moltes dècades. Si tornem, per exemple, als articles de Leo Kanner, podem adonar-nos que ell va descriure precisament els elements de sorpresa i de la curiositat tenint en compte els canvis enormes de les persones al llarg dels anys des que eren petits. Per tant, hi ha algunes persones o individus que acaben veient com es va deteriorant el seu estat a l'edat adulta, tot i que n'hi ha molts que poden assolir aptituds i capacitats de desenvolupament, també poden aconseguir una ocupació i també poden tenir ajustaments socials considerables, tot i que és difícil per a ells. Per tant, estan socialment integrats en certa mesura. Ell va fer una observació molt interessant i va dir que és molt complexa predir des de la infància més recent com les persones acabarien sent a l'edat adulta. Sabem que tenir un coeficient intel·lectual normal és un indicador de pronòstic molt rellevant, però fins i tot les persones amb coeficients intel·lectuals molt elevats a la infància, alguns fan un progrés fantàstic i en canvi n'hi ha d'altres que fan molt pocs progressos. Amb tot, si prenem per exemple el criteri DSM-5 per les trastorns d'espectre autista, veiem que la majoria dels adults tindran problemes de comunicació contínua i també tindran patrons molt restrictius de comportament i d'interessos, etc. Però conforme van creixent i tal i com ja hem sentit aquest matí, la severitat i alhora també les manifestacions d'aquestes dificultats acostumen a canviar i per tant moltes vegades els símptomes són molt més suaus. I, per tant, és més complex fer el reconeixement i fer un diagnòstic correcte en l'edat adulta d'aquests tipus de trastorns. Aquí tenim els criteris del DSM-5 i respecte als dèficits de la comunicació social al llarg de totes les edats. I el que podem detectar, sobretot a l'edat adulta, és que hi ha un enfocament potser més gran en el grup d'altes capacitats en alguns aspectes d'ells. Per tant, hi ha dificultats una miqueta més subtils, coses com, per exemple, la comunicació recíproca, per exemple, l'interès reduït per compartir interessos, emocions o afectes. No és tant l'enfocament social que sigui anormal o que no responguin a les persones en absolut, sinó que potser la manera com responen a les persones doncs els hi falta aquesta mena de finesa en les interaccions normals i per tant no és que no comuniquin verbalment o no verbalment en absolut, però la integració de la comunicació verbal i no verbal està desajustada i per tant hi ha dificultats molt més subtils. I també, millor, hi ha adults que desitgen desenvolupar relacions o intenten, però en canvi tenen dificultats per ajustar el seu comportament i per poder fer front al context natural de canvi de la realitat social i alhora també tenen problemes per mantenir amics i relacions. El problema principal és aquí, però és molt més subtil en comparació a la infància i d'una manera similar veiem aquests patrons repetitius del comportament. No acostumem a veure adults d'altes habilitats que mostren estereotips com per exemple donant cops o agitant les mans, qüestions d'aquesta mena, però potser tenen un llenguatge molt idiosincràtic, molt repetitiu, potser no mostren els mateixos tipus repetitius de patrons lingüístics insistentment, però els agrada mantenir les seves rutines, alhora també tenen dificultats per poder fer front al canvi, als processos de transició i tot i que els seus comportaments es converteixen en comportaments més flexibles, potser encara tenen maneres més rígides de pensar i de veure el món. Insisteixo, per tant, moltes vegades ja no hi ha la mateixa vinculació amb els objectes com es produeix amb els individus més joves, però potser tenen interessos molt circumscrits sobre alguns temes
hàbits o fins i tot interessos, etc., i alhora també aficions. I fins i tot en el cas dels adults, el que nosaltres veiem és que hi ha un excés de sensibilitat respecte als sorolls, les llums i altres aspectes de l'entorn. Per tant, una vegada més, les causes dels símptomes estan allí, però estan molt més mitigats i se solen concentrar en àrees molt més circumscrites i limitades. I el que m'agradaria fer pel que em queda de la presentació és fer un cop d'ull al que els hi passa als adults que són molt més hàbils, més capacitats i què els hi passa als símptomes del seu autisme, veure una mica quines són les seves habilitats cognitives i de llenguatge, veure també la seva independència social, la integració social, quins són els problemes mentals i com podem ajudar-los. El que faré potser serà repetir una mica el que la doctora Calvo ja ha esmentat abans, perquè jo penso que és molt important que quedi clar que tenint en compte les evidències i les proves, hi ha una disminució en els símptomes d'autisme i dificultats comportamentals, sobretot amb les persones amb un coeficient intel·lectual dins del rang normal. Per tant, hi ha una reducció general en la simptomatologia de l'autisme al llarg dels anys, alhora també hi ha una reducció pel que fa als comportaments estereotipats i repetitius i també una millora pel que fa a la reciprocitat social. I alhora també hi ha una reducció als problemes comportamentals, és a dir, molts dels estudis de seguiment que s'han dut a terme mostren millores molt marcades en individus en l'adolescència més tardana. Un exemple molt recent, hem fet un seguiment al llarg de molts anys, una cohort d'individus que tots tenien un coeficient intel·lectual dins del rang mitjà tenien 6 anys quan els vam començar a monitorar, ara ja tenen 45 anys, per tant hem vist el seu seguiment, els hem vist durant diverses ocasions al llarg dels anys. I, per tant, tenim una mostra d'aquestes millores que es produeixen en la sintomatologia i la doctora Calvo ja n'ha parlat també d'això. Per tant, hem emprat la entrevista del diagnòstic d'autisme per poder avaluar els símptomes de l'autisme quan són nens i adults. Podem veure quines són les puntuacions totals en les entrevistes de diagnòstic que van fer, també els esculls de comunicació es veuen reduïts, problemes socials també es veuen reduïts i també els rituals i els comportaments repetitius s'acaben reduint considerablement al llarg del temps. Per tant, no hi ha gaire canvis al nivell de l'autisme, no? Bàsicament satisfan els criteris per l'autisme, però en canvi hi ha molta millora pel que fa als símptomes. Si mirem, per exemple, elements com la llengua i el coeficient intel·lectual també, això acaba millorant al llarg del temps. Hi ha hagut una sèrie d'obres, com la de Cathy Lord, que diu que la majoria dels individus acaben desenvolupant un llenguatge útil conforme van creixent i es van fent grans. També s'ha pogut detectar que l'escletxa entre la comprensió del llenguatge, que normalment acostuma a ser molt baixa a la infància, i l'expressió lingüística, que acostuma a ser millor, aquesta escletxa s'acostuma a reduir conforme passa el temps, perquè la comprensió lingüística i aquestes capacitats i la comprensió també acaba millorant amb els anys. I també el coeficient intel·lectual és remarcablement estable en aquest grup molt més hàbil i, per tant, en la cohort que hem estudiat al llarg d'aquest període, la majoria més gran tenia un coeficient intel·lectual quan tenien 45 anys al mateix nivell que quan eren nens. Hi ha persones que suggereixen que el coeficient intel·lectual és invàlid per als nens amb autisme perquè no està dissenyat el test de coeficient intel·lectual per aquest grup, però si tenim el test idoni i ho fem de la manera correcta, el test de coeficient intel·lectual és un bon predictor per poder saber quin serà el desenvolupament intel·lectual posterior. De fet, algunes persones van dur a terme un canvi molt gran en el coeficient intel·lectual, especialment per causa al nivell del coeficient intel·lectual que va anar augmentant al llarg dels anys. Però hi ha
havia un grup petit que van patir una caiguda en capacitats cognitives i que van tenir comportaments molt més disruptius, però també el coeficient intel·lectual s'ha anat mantenint d'una manera estable al llarg de l'estudi. El problema també és que el que també es manté estable és precisament aquesta disparitat entre el coeficient intel·lectual, l'autoajuda i també les capacitats d'independència. I això també és quelcom que ja s'ha descrit aquest matí. Per tant, en podem tenir individus que són fantàsticament capaços de fer les coses segons quines maneres, saben fer molt bé els sistemes informàtics d'una companyia, però continuen tenint, per exemple, problemes amb lligar-se les sabates o, per exemple, dur a terme tasques quotidianes com, per exemple, tenir el diner exacte per poder-lo posar dins de la màquina de begudes o d'aperitius. Llavors, aquesta discrepància en la seva capacitat cognitiva, en la seva vida pràctica i les seves capacitats acostumeix sent persistent, i això, per suposat, ha fet que tinguin dificultats a la vida quotidiana, i això també fa doncs, que els companys de la feina i altres persones, doncs, no sé, sigui difícil per les persones del seu entorn comprendre com una persona amb autisme pot ser tan fantàstica en alguns àmbits i en canvi pot es veure tan impedit en altres àmbits. Per tant, aquesta diferència cognitiva realment és molt difícil de superar. També potser un dels motius pels quals la integració social en la vida adulta, tot i que són persones amb grans capacitats, acaba sent un desajustament molt fort. Tal i com ja s'ha explicat aquí, hem pogut descobrir en aquest grup uns nivells molt baixos d'ocupació. Fins i tot en persones amb coeficient intel·lectual molt elevat i amb capacitats potencials molt bones, moltes d'aquestes persones no tenien feina o estaven en una mena de feina controlada amb unes feines de baixa capacitat, i els seus resultats a nivell d'ocupació són molt més baixos que aquelles persones que tenen discapacitat intel·lectual o fins i tot altres trastorns mentals o comportamentals. I en línies generals, si mirem les seves activitats durant el dia, són activitats de més baixa qualitat que les que feien quan eren més joves, quan anaven a l'escola, per exemple, i sobretot aquests adults amb un coeficient intel·lectual normal tenen més possibilitats de tenir activitats diàries normals i estructurades que les persones amb autisme que també tenen desajustaments intel·lectuals. I, per tant, això fa que tinguin dificultats a curt termini. I és per això moltes vegades deixen de l'escola i, en canvi, persisteixen més durant l'edat adulta. Aquest article, pel que fa als resultats socials de l'autisme realitzat per Steinhaus i altres, mostra doncs, que hi ha nivells molt baixos pel que fa a la integració social entre les persones que tenen autisme quan passen a l'edat adulta. Es resumeix el resultat d'aquest estudi en resultat bo, moderat i resultat baix. Per tant, les persones que tenen un resultat bo són les persones que tenen un alt nivell d'independència, que tenen una feina, que tenen amics, que freqüentment també tenen famílies, i només el 20% formen part d'aquest grup, i estem parlant de 828 individus que han estat inclosos en els estudis que hem revisat. Per tant, tan sols una petita proporció pot arribar a tenir aquest resultat bo. N'hi ha més que han tingut un resultat madurat en aquest estudi, que tenen una mica d'independència, però molt freqüentment no tenen una ocupació que requereix de suport, tenen pocs amics, estem parlant d'un 30% del total de les persones estudiades, i les persones que tenen una alta independència, que no tenen amics i no tenen una feina, van ser avaluades amb un resultat dolent. Estem parlant gairebé del 50% dels analitzats. I jo crec que això es pot veure en molts altres estudis, aquest resultat. En alguns estudis les coses eren una mica millors, en alguns estudis gairebé una quarta part de les persones doncs, van millorar, d'altres no, i una vegada més en aquests estudis gairebé el 60% doncs, han tingut un resultat baix.
però penso que aquesta variabilitat en el resultat acaba determinant que totes aquestes diferències en la cohort estudiada és vàlida, però també hi ha diferències en les oportunitats ofertes a aquests adults i, per tant, aquestes oportunitats són les que poden marcar realment la diferència. I tornant una mica enrere, per poder analitzar una mica més les dades dels estudis a llarg termini, estem parlant en aquest cas de 60 persones, se'ls hi va diagnosticar autisme a la infància entre els 3 i 13 anys, i després se'ls hi va fer un seguiment quan tenien 44-49 anys i el diagnòstic es va confirmar al llarg de tota la seva vida. Però podem veure que, tot i que va ser un grup altament seleccionat d'individus, la quantitat de persones que tenien com a mínim una bona relació recíproca era només d'un 7%. Algunes persones no ens van donar tota la informació i, per tant, no s'adapta al 100% absolut. Hi havia un 10% que tenia alguns amics i una reciprocitat limitada, i un 77% no tenien cap mena d'amistat o parelles, etc. I la majoria mai havia tingut amistats concretes o relacions estretes. I la mateixa mena de patrons la podem veure amb el nivell d'independència vital. Una quarta part, gairebé un 26%, vivien independentment o vivien semi-independentment, però una tercera part encara els hi calia viure sota l'aixopluc d'entorns amb alt suport. I una vegada més, l'atur, tenim uns pocs amb tasques professionals, una quarta part tenen alguna mena de feina, estem parlant d'un 28% amb feines, però la resta d'aquest grup no havia mai treballat. I, per tant, si prenem un dels punts que ha fet la doctora Calvo, el que veiem a l'autisme són aquestes millores de les quals he parlat en termes de simptomatologia, que demostren com es produeix un declivi al llarg dels anys, però el que no trobem són millores en els resultats socials al llarg del temps. Per tant, el nostre estudi, perdoneu, això és massa complicat de llegir perquè està molt petit, però la quantitat de persones que viuen amb total independència va pujar una mica, sobretot entre les edats entre 30 i 40 anys, però tan sols una mica, una quantitat molt petita de persones. Pel que fa a la feina tampoc va canviar, la quantitat de persones amb amics propers o només relacions van canviar molt poc també. Per tant, les persones mostren grans millores, però en canvi el que no es produeix és el desenvolupament de suport de la societat per ajudar-los a que puguin fer front i poder emprar també les aptituds i capacitats que posseeixen plenament a la societat. Un altre dels aspectes dels estudis de seguiment en adults és adonar-se de la dificultat que tenim per predir els resultats individuals. Per exemple, podem veure per individus que tenen fills molt similars, però veiem que els adults tenen resultats molt diferents. I, per tant, com podem predir què és el que passarà? És, sens dubte, un repte encara per nosaltres. Com a exemple, hi ha dues persones del nostre estudi de seguiment que tenien un aspecte molt similar quan eren nens. Un ara té 55 anys i l'altra és una dona de 47 anys, i, per tant, el coeficient intel·lectual quan eren nens era similar. De fet, la dona tenia un coeficient intel·lectual més elevat, tot i que les seves aptituds lingüístiques eren més limitades. L'home era molt complicat, tenia un comportament molt complex, alguna vegada va haver d'anar a l'hospital fins i tot per rebre tractament,
però va millorar el seu comportament, però no va necessitar cap mena d'intervenció d'especialistes. Va anar a escola amb nanos de discapacitat intel·lectual, després va anar a una escola arreglada i com a conseqüència, com a adult, va anar a la universitat, té un diploma màster, ha estat contractat durant molts anys, s'ha casat, és un músic amb grans aptituds i té un cercle d'amics molt ampli. En contrapartida, la dona, que no va tenir aquest comportament tan disruptiu, va haver d'anar a un especialista en autisme, i va anar a una escola especialitzada per autisme i va seguir sota un programa especialitzat en autisme, i va poder avançar gradualment. Ara està en una institució residencial privada per a autistes i no té gairebé autonomia, mai ha treballat i no té amics. Per tant, si volem fer una predicció, hauríem d'haver dit que ella potser li hagués anat millor les coses a l'edat adulta, perquè ell, com era tan dolent, es portava tan malament, probablement no ho hagués aconseguit, però en canvi es va produir l'efecte oposat. Llavors són coses que veiem sense parar. Hem de saber exactament com és l'individu, com és el suport que reben, i això és el que realment acaba marcant la diferència. I també un cas molt interessant que ha estat descrit per Leo Kanner una vegada més. Aquesta va ser la primera persona que va descriure Kanner el 1943. Una vegada més tenia molts problemes com a nen, va haver d'institucionalitzar-lo perquè els seus pares no podien fer front al seu comportament. Després va anar a casa, tot i que la seva mare el descrivia com si fos una persona esbojarrada que no tenia solució. Bàsicament no va obtenir cap mena de suport ni va tenir contacte, l'únic contacte que va tenir va ser amb el doctor Kanner. Se li va fer un seguiment i de fet vivia independentment i exactament al mateix poble on va créixer, juga a golf tots els dies, li fascinen els cotxes, sobretot els Cadillacs, i per ell doncs li molesta molt que els Cadillacs no es produeixin de la mateixa manera com al passat. Bé, està una mica obsessionat per això, acostuma a ser molt repetitiu, però la gent de la comunitat li dona molt de suport i a més és molt ben acollit a la seva comunitat. Per tant, una situació que ha canviat radicalment des que quan era un nano amb alt nivell de disrupció i tot i no haver tingut el suport dels especialistes. Després, una obra de la Kathy Lord i altres. Veiem el canvi tan radical que es produeix. Potser veiem a persones que tenen un aspecte molt similar en termes de les seves habilitats socials, quan tenen uns 18 mesos, més o menys, però són molt diferents pel que fa a les capacitats socials quan tenen 18 o 19 anys. I aquest patró, aquesta trajectòria, és molt característica en molts estudis que hem analitzat i autors com Kathy Lord suggereixen que, de fet, és molt important investigar aquestes trajectòries diferents perquè, de fet, potser poden tenir implicacions importants, potser per la comprensió del que és l'autisme, perquè alhora també són característiques molt distintives. Una altra cosa que podem veure a l'estudi de Kathy Lord, i això ja s'ha esmentat fa poc, és que aquí tenim dos grups d'individus, alguns amb coeficient normal quan eren petits, però hi ha un grup molt petit i només 8 persones pertanyen a aquest grup que quan van ser avaluats en l'edat adulta o joves adults, doncs no tenien dificultats en termes del trastorn ADR i doncs feien activitats normals, és a dir, en el fons no tenien un aspecte com si haguessin tingut un autisme clàssic. Tal com s'ha descrit en l'estudi, les persones amb aquests resultats tan bons, algunes persones se'ls descriuen com tenint resultats òptims, segons els estudis de Kathy Lord, o resultats molt positius. Hi ha un grup molt, molt petit d'aquests casos i tal com s'ha dit,
no segueixen els criteris en termes com, per exemple, les entrevistes de diagnòstic d'autisme tenen diferències molt subtils o dificultats en la interacció social i el reconeixement i sembla que tenen al final independència absoluta i funcionament independent. Hi ha moltes persones que diuen que no pot haver recuperació de l'autisme i en canvi hi ha altres que sí. Els símptomes del coautisme acaben desapareixent, però les persones encara tenen alguns símptomes subtils que poden tenir potser un impacte posterior. Un altre àmbit del qual m'agradaria parlar ràpidament té a veure amb la salut mental, perquè aquest és un dels problemes que cada vegada s'ha convertit en més problemàtic en l'edat adulta. Ara ho som més conscients que abans. Molts estudis demostren, especialment als Estats Units i al Regne Unit, que s'acostuma a donar un augment amb el diagnòstic conforme ja va passant els anys i hi ha també un augment de l'ús de fàrmacs. Un estudi de fa una mica de temps va suggerir que el 88% dels adults amb trastorn d'autisme reben o com a mínim una medicació i un 18% dels adolescents reben més d'un medicament. Per tant, l'ús dels medicaments i també tenim els problemes de la salut mental que van augmentat. Hem vist com hi ha una caiguda dels serveis, ja ho he dit abans. El declivi en els serveis diaris d'especialistes en l'edat adulta i sobretot és molt negatiu per als adults que tenen un coeficient intel·lectual normal. Hi ha bastant debat i desacords pel que fa als nivells de problemes mentals en aquestes fases. És un àmbit que s'ha d'analitzar molt més sistemàticament. Hi ha persones que diuen que gairebé tothom com a adult té algun problema de salut mental. En d'altres estudis doncs es parla potser més d'un 40-50% dels casos i ens cal saber al cap i a la fi què és el que acostuma a protegir a la gent dels problemes de salut mental i què és el que fa que augmenti el risc de tenir problemes de salut mental. El que sabem amb tot és que hi ha un acord pel que fa al tipus de problemes de salut mental que s'experimenten i quins són els més freqüents i comuns, sobretot la depressió, l'ansietat i trastorns d'aquest tipus, incloent-hi coses com per exemple fòbies i trastorns obsessiu-compulsius i TDAH, que també pot ser un greu problema pels adults, tot i que ja s'ha reflexat a molts estudis, també trets d'esquizofrènia, psicosis severa acostumen a ser bastant relativament baixos. Hi ha molts estudis pel que fa a la disparitat en els percentatges que s'han estudiat, però l'ansietat i la depressió encara són problemes de risc per molts adults que pateixen autisme. I realment no coneixem gaire pel que fa al fet de tot plegat i quin és l'impacte de les associacions amb els trastorns mentals. Veiem l'associació amb el coeficient intel·lectual, amb el gènere, l'edat o quan bé ho fan a nivell de la integració social. Però de fet hi ha alguns individus que a nivell superficial sembla que ho porten bé, que tenen feina, que tenen família, que tenen relacions, etc. De fet, tenen nivells molt elevats de problemes de salut mental i en canvi hi ha individus que no ho porten bé a nivell social, però la seva salut mental sembla que és bastant bona. I per tant hem de veure molt més quina és l'associació entre els factors externs tal com seria l'entorn familiar, la manera com la transició, la seguretat de l'escola, d'anar de l'escola a casa a l'escola, com ho poden controlar i també una falta d'estructura després de l'escola és realment significativa i, sens dubte, qualsevol molèstia a casa o a la vida residencial acostumen a ser molt importants. I, finalment, jo el que penso és que ens cal pensar una mica més sobre com podem millorar la vida d'aquests, com a mínim, adults amb més potencial que pateixen autisme, no? I després de tot plegat i de les conferències que hem anat, ens adonem doncs, que hi ha
a individus adults que ho porten millor, que comprenen millor el món de l'autisme gràcies als seus esforços. Però com podem fer que més persones arribin a aquest nivell? Encara segueix sent un repte. Queda palès que ens cal veure quines són les maneres necessàries per millorar la qualitat de la vida quotidiana. Cada vegada hi ha hagut una concentració més gran pel que fa a les activitats de lleure, de diversió, activitats esportives. Alguns grups als Estats Units estan suggerint que concentrar-se en les activitats de lleure que plenin el dia d'una manera útil i no tant concentrar-se en activitats socials o grups socials només poden ser fins i tot més beneficioses, però també les intervencions poden ajudar l'autoajuda, les capacitats adaptatives, també les relacions mare-fill, pare-fill, veure quins són les instal·lacions del barri per poder-ne treure partit, poden arribar a ser també molt importants. També millorar l'accés a l'ocupació és molt important, clarament, i també queda molt clar que amb un bon programa de suport a trobar una feina podem tenir canvis radicals en trobar la feina, en el potencial de tenir una feina i també la qualitat de vida, i per tant serà molt més beneficiós. Asperger va destacar que moltes persones tenen l'oportunitat per treballar i aquestes ho poden portar molt bé, extremadament bé, i normalment acaben desenvolupant les seves capacitats especials. I ell va suggerir que s'aconsegueixen molts nivells d'èxit en ciència i art. Una mica d'autisme és necessari per a aquestes activitats. El problema, per suposat, és que totes les estadístiques mostren que molt poques persones ho poden aconseguir i que acabi funcionant. Alguns anys enrere vam dur a terme un estudi sobre el que és la feina amb suport i assistida. Cada vegada més persones tenien feines i cada vegada més persones tenien feines tècniques i empraven les seves capacitats específiques que havien desenvolupat, que moltes vegades tenen a veure amb els seus comportaments obsessius i ritualistes i poden ser realment molt útils als seus llocs de feina. I després, també el valor que té emprar els interessos especials. Això ja ho va subratllar en Kanner. I tenim aquesta descripció de persones que van progressar positivament quan eren adults. Ell va destacar que hi ha capacitats especials que es van desenvolupant al llarg dels anys que capaciten aquestes persones a que s'involucrin en activitats amb d'altres persones i que puguin integrar-se plenament en la vida social. I de fet, la investigació ha suggerit, i estic incloent-hi també investigacions que nosaltres hem dut a terme, i és que una proporció molt significativa d'individus amb TEA dins del rang del coeficient intel·lectual poden obtenir el rang de les aptituds de saviesa i també les capacitats cognitives excepcionals. Sobretot s'assoleixen més durant l'edat adulta, però ens falten els centres o les institucions perquè la gent ho pugui desenvolupar. I després hi ha un altre repte davant nostre. O trobem les persones que no estan emprant correctament les seves capacitats, o com a exemple aquest jove al Regne Unit de la fotografia que sap emprar les seves capacitats informàtiques per piratejar i hackejar els ordinadors de la Casa Blanca i del Pentàgon als Estats Units. I en lloc de que els Estats Units li oferís ràpidament una feina, el que van fer van ser demandar-lo per espia i l'havien d'extradir als Estats Units. I en canvi haguessin pogut aprofitar les seves habilitats d'una manera molt més beneficiosa. A mode de conclusió, tan sols m'agradaria dir que actualment és molt difícil predir quins factors a la infantesa fan que hi hagi una diferència entre el benestar i el funcionament correcte a l'edat adulta. Sembla tan sols que el nivell de comportament social i recíproc fet anticipadament és un factor de predicció a l'edat adulta i això té implicacions en la intervenció feta amb temps, però tot plegat s'ha de tastar.
En general, penso que tenint en compte la base de coneixement que tenim avui en dia, es veu que al modificar l'entorn de les persones amb autisme que van creixent i passen la vida adulta i les persones que viuen i conviuen amb ells han de comprendre les necessitats d'aquestes persones amb autisme i cal oferir-los les capacitats perquè les desenvolupin amb les persones amb autisme. I així es podria millorar molt més el comportament, la salut mental i la qualitat de les vides de les persones amb autisme i no tan sols concentrar-nos en les intervencions a les persones amb autisme d'una manera aïllada. Gràcies. Thank you.